que cadascú té una mica el seu estil. El dels petits, doncs són melodies més de nens, però bueno, ja se'ls veu que ho estan passant bé. Realment és molt això. Després va pujant més grans, es va tornant més complexa, però bueno, van seguint, molt animats. Cor jove, clar, més swingat, més ballat. Molt bona feina amb la directora nova, la Shelly. I bé, el taller de pares que està començant, també busca modern, busca clàssic, però és cosa de passar-ho bé. I els grans, que és on canto jo, és el punt aquest que ens va dir el director. Aquest any a capela, sense piano ni res. És més exigent, però clar, també és més, és molt bonic a la seva manera. També t'omple més, musicalment ho disfrutes bastant. El 25 de desembre, fu, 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 fu